parlem de sostenibilitat, parlem de benestar, parlem de malestar. Malestar el que provoquen companyies com ara Movistar, companyies com determinats bancs, agències tributàries, saquejadors. Movistar, que et cobra una velocitat en la línia i et dona la velocitat que vol. Si tens una averia o requereixes una assistència, te pots passar 3 hores X trucades al número d'assistència que t'hi pots morir. En definitiva, anem a fer un banc de dades del mal fer i anem a ficar-ho en les idees i iniciatives per la sostenibilitat 100, que és evitar el malestar de les persones, evitar els conflictes, que és el primer moviment per arribar a la pau a tot el món.